era imprescindible llançar una campanya que visualitzara, per un costat, el treball que estàvem fent, per un altre costat, la potencialitat que tenia l'Horta de València i que d'alguna manera no era valorada la seva justa mesura per part de la ciutadania en la seva totalitat, i a partir d'ahí comencem a treballar en l'elaboració d'una pàgina web en la que tenim actualitzat tot el nostre pla d'acció territorial, en el que tenim visualitzat l'estat d'execució de les accions que estem duent a terme i on tenim tots els documents que anem generant. Ixa web és la web que ahir comença a posar-se en funcionament, en el que, perdó, hi ha l'element central de la nostra campanya, que és un vídeo que porta per títol Ens estem quedant sense mans, perquè volem visualitzar amb aquests llauradors que formen la imatge gràfica de la nostra campanya, que no són models, sinó que són llauradors reals, llauradores reals, que treballen el seu camp, que viuen de l'explotació, de la seva explotació agrícola, una realitat que nosaltres pretenem conscienciar per tal de poder-la modificar. Ens estem quedant sense mans. Mans que des de l'alba cultiven el nostre aliment. Mans connectades al ritme de la terra i el cel. Mans sàvies. Mans pacients. Ens estem quedant sense mans. I sense mans no hi ha terra. I sense terra no hi ha futur. Si ignorem les mans que ens donen de menjar, perdem la nostra identitat. Mans mil·lenàries que a colp d'aixada han fet de l'Horta de València el rebost de la ciutat. Transformar aigua, terra i sol en aliments. Té alguna cosa d'alquímia. Alimentar els demés. Alguna cosa d'heroi. Millorar la terra. Alguna cosa de transcendent. Necessitem mans al nostre camp. Mans joves, envellides, expertes o debutants, d'homes i de dones, mans modernes i mans tradicionals. Només una terra treballada és una terra viva, i si volem que l'horta perdure, necessitem a l'agricultura i a l'agricultor. Des de la Regidoria d'Agricultura, Horta i Pobles de l'Ajuntament de València, hem posat en marxa un pla d'acció per a la promoció de l'activitat i l'espai agrícola municipal. Visita la nostra plataforma